Avui, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, volem dedicar este homenatge a Xavier Sierra, economista, assessor financer, activista i ciutadà exemplar que recentment ens ha deixat als 74 anys en la seva ciutat, en Alzira. La seva vida és una història de dignitat, de lluita i de compromís que mereix ser recordada i, sobretot, contada. Xavier va néixer i va créixer en Alzira i des de ben jove va mostrar una sensibilitat especial cap a la justícia social i el benestar col·lectiu. Com a economista i assessor financer era rigorós, meticulós, però allò que veritablement el definia era la seva humanitat i la seva capacitat d'entendre el sofriment dels demés. En aquesta empatia es va fer especialment visible després de la terrible pantanada de Tous en l'any 1982, un episodi tràgic que va arrasar la Ribera Alta i la Ribera Baixa i que marcaria sempre la seva vida. Aquella catàstrofe a ell el va fer assumir un paper fundamental en la història judicial i social que va posar a prova la seva paciència, la seva resistència, perquè representava a desenes de mils de persones afectades per la pantanada de Tous. Va ser portaveu, impulsor i veu indestructible en la defensa dels damnificats. Molts d'ells perteneixien a l'associació que representava, que era AFIBA. Associacions que van liderar una batalla legal que semblava interminable. Però per això Xavier ho va viure en primera persona. Recordava en ell el seu judici, que va ser llarg i dur, que va durar mesos i que va exigir sacrificis constants per a tots, però especialment per a Xavier Sierra com a president d'esta associació. Va exigir també sacrificis per a socios, que havien d'assumir despeses d'abogats, procuradors, enginyers i tècnics que treballaven en les proves pericials i que anaven sempre per a demostrar-li al govern d'Espanya que tenien raó. Com dia, la seva constància al llarg de les dècades es va convertir en un exemple de perseverança. Molts afectats no van arribar a veure la victòria final del judici de Tous. Van morir abans de conèixer l'última sentència favorable, però Xavier no va fallar fins al final. Va estar ahí, com dia, en molta perseverança, any rere any, has d'aconseguir una sentència favorable per a tots els afectats i damnificats de la pantanada de Tous. Ell va ser la memòria, la veu i la força d'aquells que ho perdien tot. El seu treball, crític però constructiu, va destapar silencis, va denunciar injustícies i va exigir solucions reals. Era conegut en Alzira per parlar clar, sense por, i denunciar durant anys al govern que havia arribat tard una vegada i una altra en la realització de les obres necessàries per a controlar les avingudes d'un riu, el riu Xúquer, que estem massa acostumbrats a que se desborde. Com dia, la seva lluita i la seva entrega li va portar a que l'Ajuntament d'Alzira li fera un reconeixement extraordinari, atorgant-li la medalla d'or de la ciutat d'Alzira, un homenatge que simbolitza el que va significar Xavier Sierra en la defensa de tota una comarca de la pantanada de Tous. En aquest àmbit associatiu, Xavier va deixar una huella profunda com a president d'AFIBA, demostrant el seu lideratge humà, empàtic, firme i reforçant la cohesió i el suport entre els associats. Era un home de diàleg, de conviccions fortes i d'un profund amor per a la seva ciutat, per Alzira. Sempre disposat a ajudar a tot el món, sempre disposat a lluitar pel que considerava just. Avui, en este homenatge, volem reconèixer la seva trajectòria, el seu valor i la seva coherència. La història, massa vegades, és injusta amb persones com Xavier Sierra, figures que no apareixen en documents ni en enciclopèdies, però que sostenen les lluites essencials que canvien la vida com canviaren a milers de persones aconseguint una sentència justa per als damnificats de Tous. Per això, nosaltres, des de l'Associació de Comunicació d'Alzira, afirmem amb orgull
que per entendre el que va significar realment la pantanada del 82 cal conèixer la vida i la força que tenia Xavier Sierra per a defendre a eixos associats, per a defendre a eixos damnificats. Per això tenim que dir gràcies, Xavier, allà on estigues, gràcies per la teua constància, per la teua dignitat i per l'exemple que ens deixes, perquè està clar que el llegat de Xavier Sierra sempre estarà viu entre els alcireig.